I a mi em sembla absolutament encertat. És que és aquest el problema. Fins ara, durant molt de temps, hem vist Europa com la solució. Tot el que ens venia d'Europa era modern, era avançat, era progressista, era molt més que allò que nosaltres teníem i era allò a la qual cosa aspiràvem. Ja no és així. Ja no és així. Berlusconi, Sarkozy, Barroso s'han encarregat de dir-nos que no és així. Els germans Kaczynski estan insistint en coses tan òbvies i tan bàsiques com reintroduir la pena de mort a escala europea. És que nosaltres sabem perfectament que darrere de l'atur, dels perills d'exclusió de milers de persones a Catalunya, de les desigualtats socials, això connecta amb un model neoliberal que ha de canviar de forma global. I això és el que hem d'explicar. I hem d'explicar i combatre a Catalunya i a l'Estat espanyol els representants del neoliberalisme, que són el Partit Popular i Convergència i Unió. I mireu, igual m'equivoco molt, però a poc, qui s'està convertint en el portaveu de la COE és Convergència i Unió, més que el Partit Popular.